un descobriment casual d'un aficionat als fòssils farà cavilar de valent els paleontòlegs i investigadors que treballen per la zona. Una petjada o ignita de dinosaure apareguda en el llit del riu al pas de la fàbrica Ginet fa pensar que aquest indret, poc investigat encara, podria amagar més sorpreses. Morella posa en marxa la rehabilitació de les presons de l'edifici de l'Ajuntament. L'objectiu és fer-les visitables i donar a conèixer la seva història. El projecte de restauració i dotació de contingut del museu compta amb un pressupost de 61.468 euros. L'Ajuntament de Cinctorres continua el seu programa de renovació urbana per la part més antiga del poble. En aquesta ocasió s'ha acudit als fons de compensació eòlica per tal de renovar i empedrar diferents carrers. La primera fase es va centrar en els voltants del Faixero i l'ermita de Sant Lluís. Ara ja es troben per la part més vella del municipi. Cap de setmana llarg amb la Festa del Pilar, començament oficial de la temporada de caça, celebració de la Guàrdia Civil, presentació del llibre de l'Aplec en molts pobles de la comarca, concerts i excursions per conèixer ermites. I un cap de setmana molt especial a Morella perquè la Mare de Déu de Vallivana visitarà els malalts. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dijous, 11 d'octubre. Comencem. No és la primera ignita que apareix en el terme de Morella, però no en aquest indret. Avui s'ha presentat un nou trobament paleontològic en la zona de la fàbrica Giner. Un aficionat a la paleontologia d'Alcanar, Juan José Oliva, trobava caminant pel riu Bergantes, prop de la fàbrica de Giner, una petjada de dinosaure, molt ben conservada, traslladant ràpidament la notícia als paleontòlegs morellans. Un fet d'importància, ja que habitualment les troballes referents als dinosaures s'han centrat en ossos principalment. Els experts tenen clar que pot correspondre a alguna de les espècies de dinosaure més conegudes a Morella i la comarca dels Ports. La huella aparece, la encuentra un aficionado, mirando sedimentos en los alrededores del río Bergantes. En un desprendimiento se encuentra con un bloque de roca en el que le parece ver una huella. Y se pone en contacto con los técnicos del ayuntamiento, del Museo de Morella, y estos nos contactan a nosotros, que estamos realizando actividades paleontológicas en la zona, y certificamos que es una huella, y que es una huella que tiene características interesantes. Primero porque la conservación es muy buena. El bloque es un bloque de arenisca con un contramolde de una huella de un dinosaurio ornitópodo. Los dinosaurios ornitópodos son relativamente bien conocidos en la zona de Morella, pero hasta el momento no habíamos encontrado huellas. Lo que encontramos generalmente son huesos en forma de fósiles. Entonces, nos complementa de una forma muy interesante lo que ya conocíamos a partir de los restos que habíamos obtenido previamente. Además, el bloque de roca pertenece a una zona de la formación geológica en la que habitualmente no encontramos fósiles. Estamos muy acostumbrados en Morella a extraer huesos de las arcillas rojas que se explotan en las minas y que aparecen en muchas masías y en las que encontramos esos huesos, pero y que representan ambientes de deltas que estuvieron instalados en la zona hace unos 126 millones de años. Esos deltas van pasando progresivamente a ambientes más marinos y nos encontramos con ambientes costeros, que es donde se producen estas huellas. O sea, lo que sabemos es que un ornitópodo hace 126 millones de años se acercó a la costa y dejó sus huellas estampadas en el barro que había muy cerca de la línea del mar. La principal hipótesi es que es tracte d'un ornitópode. Esa es la primera conclusió a la que han arribat els paleontòlegs encarregats d'aquesta troballa a la fàbrica de Giner de Morella. Lo que sabemos es que es un ornitópodo, eso casi seguro, y sabemos que es un ornitópodo de tamaño medio. En Morella son muy comunes los ornitópodos y hay restos de iguanodon y también un organismo que es exclusivo de Morella, que es morelladon. Bueno, las huellas que hemos encontrado coinciden morfológicamente y anatómicamente y en tamaño con las que podría haber dejado morelladon. Así que es un buen candidato para ser el autor de las huellas. La satisfacció ha estat màxima amb la trobada de la petjada de dinosaure, ja que es tracta d'un element nou que pot contribuir de manera important
en el futur museu i noves instal·lacions que es pretenen construir a Morella. Lo de les petjades no en teníem moltes en la comarca, teníem les de Vallivana. Les de Vallivana són d'un moment molt anterior a les que hem trobat ara, es tracta de al voltant de 25-30 milions d'anys abans d'estes, i per tant pues, hi havia una diferència des del punt de vista temporal bastant gran. Aquells també pertanyen molt clarament a un dinosaure carnívor, i en aquest cas pues, ha sigut un ornitòpode. Claro, la satisfacció és doble per la possible relació en els dinosaures que hem estat treballant últimament, que són els relacionats en el Morellàdon, no? Per tant, dos motius de satisfacció. I un tercer podria ser pues, la fàbrica Giner. La fàbrica Giner, un complexe comarcal, és un complexe que és un símbol per a tota la comarca, que vingui a trobar-se restes paleontològiques així a la fàbrica Giner li dona diguem, una empenta a tot el que pot ser el futur projecte de pues, un museu molt més gran del que tenim i unes instal·lacions adequades per a treballar tots els temes de paleontologia. Des de l'Ajuntament de Morella, l'alcalde Ramsès Ripollès volia felicitar a l'aficionat que va trobar la petjada i a tot l'equip que ha treballat per tal de recuperar-la en tan bones condicions. També reivindicava la creació de noves instal·lacions per conservar i donar a conèixer el ric patrimoni paleontològic de Morella. Des de l'Ajuntament pensem que això encara li pot donar més interès, no, al nostre patrimoni paleontològic de dinosaures. A més, apareix en un lloc tan estimat com és en la fàbrica Giner, però que, per altra banda, pues, hasta estos moments era una zona que no s'havia trobat pues, cap resta de dinosaures. No? I, per tant, pensem que pues, cal que treballem, no, totes les administracions per posar en valor aquest patrimoni, perquè pues, dia a dia pues, estem coneixent pues, noves troballes, nova importància, no, a nivell paleontològic de forma internacional per a la ciutat de Morella. No? I per això pues, bueno, estem treballant i esperem que d'ací molt poc de temps pues, tinguem bones notícies al respecte en què pues, pugui haver sí a Morella una instal·lació que crec que necessitem no sols Morella, sinó tota aquesta comarca que a nivell paleontològic té molta importància, pues una infraestructura, unes instal·lacions on s'ho pugui treballar d'una manera correcta de posar en valor pues, tot aquest patrimoni. Com dic avui, pues, crec que una molt bona notícia i el que farem pues, posar en valor tot aquest patrimoni i, com dic, pues, també reclamar pues, aquestes instal·lacions a nivell professional, museístic, que entenem que necessitem pues, tot aquest territori. L'extracció i neteja de la petjada del dinosaure a la fàbrica de Giner ha comptat amb tots els permisos de la Conselleria de Cultura, sol·licitats per l'Ajuntament de Morella i el Museu Temps de Dinosaures, i queda dipositada a la col·lecció museogràfica amb la que compta el municipi. La restauració de l'edifici de l'Ajuntament va mereixer el Premi Europa Nostra en el seu interior, però guardava encara alguns espais que ara es pretén donar a conèixer i ampliar així els recursos turístics. Es tracta de les presons. Les antigues presons situades al baix de l'edifici de l'Ajuntament comencen aquestes setmanes uns nous treballs de restauració, actuacions destinades al projecte de museïtzació de les presons que va presentar l'Ajuntament i al qual se li va otorgar una subvenció de la Diputació per valor de 60.000 euros. Ja fa un temps que vam anunciar que bueno, era un projecte que teníem en ment de fer molt de temps i ara pues, havia eixit una subvenció de la Diputació que està valorada en uns 60.000 euros i nosaltres havíem presentat el projecte de musealització de les presons. Uns espais que estos darrers anys s'utilitzaven com a oficines de l'Ajuntament. El projecte es va treure a concurs i una empresa especialitzada en la museïtzació d'espais serà l'encarregada de realitzar estos treballs. Quan se va fer la rehabilitació de l'Ajuntament, les presons pues, se van dedicar a oficines, perquè pues, falta espai, se va utilitzar pues, per arxiu i per oficines. I ara, pues, la veritat que hi havia molta gent que sempre preguntava, no? Està interessada en les presons i bueno, vam pensar que seria una bona idea pues, obrir-ho al públic, que la gent ho pogués visitar i pogués veure com són realment. Entonces pues, vam traure aquest projecte a concurs i ara pues, s'ha licitat ja a una empresa que està especialitzada en musealització d'espais. Els treballs aniran destinats a fer una recreació d'aquestes presons, així com restaurar i mantenir les pintures que es poden veure en una d'aquestes cel·les realitzades per aquelles persones que van ocupar aquests espais en el seu temps. Serà una recreació dels espais que tenim baix, pues, perquè
la gent ho pugui visitar i se faci una idea de com eren les presons que hi ha a Cibaix de l'Ajuntament. Després també hi ha una cel·la que és autèntica, que això sí que s'ha mantingut tal qual, perquè l'altre ha estat rehabilitat junt en l'edifici, però aquesta cel·la sí que s'ha mantingut, que té unes pintures a les parets i això pues, lo que s'intentarà fer pues, és consolidar aquestes pintures i que se puguen mantenir en perfectes condicions perquè la gent pugui veure pues, lo que van pintar a les parets totes les persones que van passar per aquesta cel·la. Entonces, pues, en uns mesos pues, ja estarà visitable les presons i bueno, pues, la gent podrà disfrutar d'aquest espai que creiem que és molt interessant. Aquestes actuacions estaran llestes d'ací uns mesos i seran un espai més que es podrà visitar dintre de la localitat de Morella. L'Ajuntament de Cintorres continua en el seu programa de renovació urbana. La zona més vella del poble és on s'està actuant en aquests moments. La localitat de Cintorres està adoquinant diferents carrers del poble que tenien el ferm en mal estat. És una segona fase de les obres que es van realitzar abans de l'estiu a altres carrers del poble amb finançament provinent majoritàriament dels fons de compensació eòlica del 2017. Tenim una partida aproximadament de 88.000 euros, dels quals 80.000 els aporta fons de l'Agència Valenciana d'Energia, el fons de, bueno, l'IBACE, i els altres 8.000, que era un 10%, que és el que aportem tots els anys, ho aportem a l'Ajuntament. La zona del Faixero i el Sant Lluís va ser la primera fase dels treballs d'adoquinat i ara s'està fent la part més antiga del poble. El carrer Sant Vicenià estava allà dels quatre cantons en diem, ja s'havia fet en una fase anterior i ara ens falta de fer aquesta fase del carrer Sant Vicent, la que enllaça ja dels quatre cantons en l'església, a més del carrer de l'escola, que també és un lloc molt transitari, que està al llarg del jubilat, i està també a diferents associacions, estan fent també ara pues, les dones allí, els tallers que estan desenvolupant pel mig de l'associació de dones. La zona on s'està actuant és molt transitada i per aquest motiu s'ha decidit fer les obres a aquesta part del poble, ja que els carrers estaven en bastant mal estat. A més, s'ha aprofitat també per canviar les canalitzacions d'aigua. Ja per el paviment que hi havia, que era un asfaltat, ja s'està deteriorant d'una forma considerable i a més hem aprofitat també per canviar totes les canalitzacions d'aigua perquè realment en aquesta zona tenim un problema molt seriós perquè les canyeries s'estan taponant i la veritat és que bueno, a l'alçar ja tot el terreny, pues, una vegada antes de col·locar l'adoquí i l'hormigó que va per davall, pues, l'aprofitem pues, per canviar també tot el que són les canalitzacions, la principal, més totes les que entren són les acometides que van directes a la casa. En acabar aquestes actuacions s'espera poder treballar a la part de la placeta de l'església, uns treballs que són necessaris però que estan previstos en diferents fases. La idea és, una vegada s'acabe, també tenim ja aprovat el que és l'adoquinat de tota la part que falta a la placeta de l'església. També tenim menys plans provincials, així bueno, ja deixarem tota aquesta zona de la paret del poble bastant ja arreglada en la qüestió del paviment. El treball, malgrat ser en carrers no molt llargs, té un pressupost elevat perquè cal renovar tot el ferm que amb el pas del temps s'ha anat deteriorant molt. El problema que tenim ja és que s'han fet diferents capes d'asfalt i ara pràcticament no queda bordillós, sinó és el que seria... El més pràctic seria tornar a tirar un asfalt perquè és molt més barat, però si no s'alça el piso que hi ha, pràcticament és impossible, perquè hi ha a l'altura que estan els bordillos, hi ha moltes cases que quan plou una miqueta hi ha decantació, pues l'aigua els entra, o sigui, és inviable que si no se trau una bona quantitat de piso per tornar-ho a fer de nou, és impossible que el que ja s'ha fet alguna vegada, que era damunt del piso, tirar una capeta perquè els parges que hi haguin això, pues se quedaré tot un sol més o menys, jo que sé, pues una mica ja decent, com diem, perquè ara se veuen moltes grietes, molts batxes, i en una bona capeta d'asfalt tot això pues, se queda a fora. La brigada que ha contractat l'Ajuntament de Cintorres per aquestes tasques estarà treballant en aquestes obres aproximadament fins al novembre. Amb la repressió de la postguerra i els moviments de resistència s'han clausurat les jornades de la Guerra Civil a Morella. Les jornades al voltant de la Guerra Civil de Morella, organitzades pel Centre d'Estudis dels Ports, es van clausurar el passat dimarts a la Sala de Justícia de l'Ajuntament. Ho van fer amb la conferència de Raúl González, professor i escriptor amb molta trajectòria investigant i publicant al voltant de la comarca dels Ports.
En aquesta conferència ha oferit una visió general del que va ser l'època de postguerra, posant especial èmfasi en la repressió que es va patir des del règim. Bueno, és un camp prolífic, bueno, tot i que sí que n'hi ha estudis, perquè realment en l'estat espanyol hi ha prou estudis tant de lo que és la guerra civil i franquisme. El problema és que molts d'aquests estudis no arriben al gran públic, no? Però sí que dona per a molt, perquè la postguerra, d'alguna manera, a nivell polític, bueno, ja saps que se va instaurar una dictadura molt semblant a les feixistes, una dictadura personalista, amb predomini de lo militar i amb el suport de l'Església. Per tant, van desaparèixer les llibertats i a aquesta dificultat, lògicament, també se va unir el fet de que va implementar una repressió molt dura i molt contundent contra aquells que qüestionaven el nacionalcatolicisme, no? Aquelles persones republicanes, esquerres, sindicalistes, demòcrates, i per tant va ser dur. I a més també les condicions econòmiques i socials van ser molt complicades. Se va establir l'autarquia, una política econòmica que buscava l'autoabastiment, però que va ser un rotund fracàs, i les condicions de vida de la gent van empitjorar molt, se va accentuar la desigualtat social i hi van haver problemes de malnutrició i de fam. Aquesta repressió que els vençuts van patir a l'acabar el conflicte bèl·lic es va portar a terme des de diversos fronts, tant socials com econòmics o judicials. La repressió va ser polièdrica perquè, per una banda, va haver repressió física, no?, a partir sobretot de les condemnes dels consells de guerra, dels tribunals militars, condemnes que van ser tant de penes de presó com d'afusellaments, condemnes de mort, però després també va haver una repressió laboral a partir de les depuracions que van haver en diferents cossos. Va haver una repressió quotidiana, és a dir, humiliacions, diguem, quotidianes a aquelles persones o familiars de persones amb antecedents republicanes, i també repressió econòmica, és a dir, se van establir sancions, també desterraments a altres pobles, a molts quilòmetres del lloc on se viu, a partir de l'aprovació de la Llei de Responsabilitats Polítiques. Una de les mides més devastadores per a la població va ser la d'instaurar un sistema autàrquic com a model econòmic. Aquesta mida va aturar l'economia del país i va portar gran desigualtat i deteriorament de les condicions de vida de la població. La política, això ho diuen els historiadors que han analitzat, diguem, l'evolució econòmica del període, coincideixen en que, bueno, va haver un... L'autarquia va provocar un estancament econòmic molt, molt gran. No? Va baixar molt la producció industrial, va baixar molt la producció agrària, van baixar molt les importacions i les exportacions, i el resultat de tot això va ser un deteriorament molt gran de les condicions de vida de la població. I com ja saps, al no haver suficient producció, se va instaurar el que era el racionament. I com el racionament no era suficient per a garantir la subsistència de la població, pues molta gent acudia a l'extraperlo o al mercat negre, de forma que va ser una època que socialment se va patir molt. Aquestes mesures es van unir a la desolació pròpia del fi d'una guerra, deixant un país que tardaria més de 10 anys en començar a recuperar-se. Tot se va ajuntar, tot se va ajuntar realment. I a més, a nivell, diguem, local, també se va ajuntar el fet de la fractura social, no?, que se va produir a partir de la constant divisió entre vencedors i vençuts, feta per les pròpies estructures del règim de la dictadura. Les jornades de la Guerra Civil de Morella es van clausurar amb aquesta conferència. Cap de setmana llarg amb la Festa del Pilar. L'agenda per estos dies ens la conta Fàtima Ortí. Bon dia, Fati. Hola, Alba. Repassem ara l'agenda del cap de setmana a la nostra comarca. Morella, demà divendres a les 6 de la vesprada, farà el concert de la Rondalla de Morella a benefici de l'Associació Espanyola contra el Càncer al Teatre Municipal. Dissabte continuem amb la música Morella perquè hi haurà a les 8 de la vesprada al Teatre Municipal el concert Harmony Ensemble Guitar Trio amb flauta, clarinet i guitarra. I diumenge a les 5 de la vesprada, la Mare de Déu de Vallivana farà la visita als malalts. A Vilafranca, dissabte, l'activitat serà Password a l'Espai Jove, organitzada per Gestiona Cultura. I diumenge, novament, cinema al Videoclub a les 4, sessió infantil amb La vida del calabacín, i a les 6, sessió d'adults amb Campeones.
Forcall, per la seva banda, celebra l'Assemblea General de Socis de la Colònia Forcallano-Catalana. A les 10 i mitja del matí, missa, a les 12, l'Assemblea, i cap a la 1 del migdia, presentació del llibre de l'Aplec dels Ports, 40 anys d'història col·lectiva, a càrrec del Centre d'Estudis dels Ports i els Ports en Moviment. A les 2, dinar de germanor al pavelló. La Pobla de Benifassà serà aquest diumenge el poble escollit per seguir la roda de la campanya Coneix els Ports, Coneix els nostres pobles. A les 11 del matí, trobada a la plaça de l'Església, amb visita de l'Església i el cementiri, i a continuació, recorregut a peu de les sènies de l'entorn de la Pobla de Benifassà. Després, visita als llocs més emblemàtics del municipi i aperitiu per a tots. Abans de tot això, dissabte, a les 8 del matí, hi haurà una ruta interpretativa dels maquis a la tinença de Benifassà. Aquest cap de setmana li toca voltar al llibre de l'Aplec dels Ports 2018, Mirades plenes de vida. Demà divendres es presentarà a Olocau, a les 12 del migdia a l'Ajuntament, i per la vesprada a la Mata, a les 7, al bar. Dissabte la presentació tindrà lloc a Villores, també a les 7 de la vesprada, a l'Ajuntament. La Mata, a banda de la presentació del llibre, dissabte farà la segona jornada de restauració del patrimoni local. A les 9 del matí, eixida a peu i esmorzar de pa i porta a la Carrasqueta. En acabar, inici dels treballs de condicionament i millora de l'entorn de la Carrasqueta i dinar. Per la vesprada, represa dels treballs i a les 6 de la vesprada, baixada a peu al poble. Finalment, demà divendres, Herbers i Pena-roja de Tastavins acullen les Jornades Europees de Patrimoni de la Mancomunitat de la Taula del Sénia, amb la visita de les ermites del Sargar i Sant Lambert. Futbol, bàsquet, frontenis, un poc de tot en l'esport aquest cap de setmana. No és així, Víctor? Així és, Alba. Entrem en el temps de l'esport per a parlar de l'agenda esportiva d'aquest cap de setmana, que en futbol en primera regional tindrà el partit Morella-Moro el diumenge a les 5 de la vesprada al camp de la Fàbrica de Giner. En futbol a la segona regional, Club de Futbol Vilafranca-Peníscola, el diumenge a les 4 de la vesprada al camp del Cerrito, i Club Esportiu Cintorrà-Benlloc, diumenge 5 de la vesprada al camp del Pla de Mitjull. En futbol base en categoria juvenil, el Sport Futbol Club, Club de Futbol Fomento Castelló, el dissabte a les 5 de la vesprada al camp de la Fàbrica de Giner de Morella. En categoria cadet, el Sports Futbol Club, Club de Futbol Torreblanca, el diumenge a les 11 del matí al Pla de Mitjull de Cintorres. En categoria infantil, Benicense, el Sports Infantil, dissabte a les 11 i quart a Benicàssim. En categoria aleví, el Sports aleví A, Vilafamés, el dissabte a les 10 i mitja del matí al camp del Cerrito de Vilafranca. I Club de Futbol Sant Pedro, el Sports aleví B, el dissabte a les 11 del matí al Grau de Castelló. En categoria benjamí, Alcalà els Ports, dissabte a les 11 a Alcalà, i en prebenjamins, Moró els Ports Futbol Club, el dissabte a les 11 i quart a Sant Joan de Moró. En bàsquet, al campionat júnior tenim partit d'este cap de setmana que s'avança el divendres dia 12, el dia del Pilar. Club Bàsquet Femení Morella, Club Bàsquet Vinaròs, el divendres a les 12 del matí. Tenim descans en frontenis i també en futbol sala femení en este cap de setmana de 3 dies. Per tant, una agenda bastant completa en futbol, futbol base i bàsquet, la que tenim per davant este cap de setmana. Gràcies, Víctor. I fins ací ja pleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, el Sport Ràdio Cadena Ser, el 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Que tinguen un bon cap de setmana. Este dimecres, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 19,5 graus i mínima de 12,5 graus la passada matinada. Precipitació de 0,2 litres per metre quadrat. Vilafranca enregistrava una màxima de 18,5 graus i una mínima, la matinada de dimecres a dijous, de 6,5 graus. Precipitació inapreciable. A Cintorres, temperatura màxima de 19,8 graus i mínima aquesta matinada de 10,2. Precipitació de 0,3 litres per metre quadrat. A Portell, la temperatura màxima marcava 18,4 graus i la mínima 9,8. Al municipi de Vallibona,
temperatura màxima de 20,4 graus i mínima de 8,9. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 15,3 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 11,3. Precipitació de 0,8 litres per metre quadrat. Per al cap de setmana es pot produir un canvi en l'horatge amb possibilitat de precipitacions dissabte per la vesprada i que diumenge podrien arribar en forma de tronada segons les diferents previsions. Els vents seran predominantment de component sud i les temperatures no patiran grans canvis. Si bé a partir de diumenge s'espera una baixada important canviant els vents a component nord.